Valencianes i valencians, avui presentem el primer pilar de l'acord per a la recuperació de la comunitat valenciana. Acord. L'origen de la paraula és revelador. Acordar prové de cor i significa unir els cors. Això, unir els nostres cors pel bé del poble valencià, és allò que hem fet totes les parts així reunides. Els treballadors i treballadores representats per la Unió General de Treballadors i Comissions Obreres. Els empresaris i empresàries representats per la CEF. I el govern valencià representat per les distintes conselleries. El diàleg social ha funcionat a la comunitat valenciana. I avui, en un lloc tan solemne, tan emblemàtic com este Saló de les Corts, vull donar les gràcies als qui ho han fet possible. No hi ha acord sense voluntat, sense empatia i sense sentir de la responsabilitat. En el dia d'avui fem un pas més enllà, un pas rellevant. Després de dos mesos de treball, avui recollim el fruit del pacte entre els sindicats, la patronal i el govern valencià. Un document estratègic amb 383 accions fruit de l'acord és la decantació d'un intercanvi d'idees i visions fetes des del rigor i la corresponsabilitat pensant com ha de ser la comunitat valenciana postpandèmia. És el primer gran acord per a impulsar la nostra recuperació. Si ens juguem el nostre futur, hem de participar tots en la seva construcció. Perquè això no és un programa electoral, és un programa generacional. Un programa que persegueix un New Green Deal valencià, una major digitalització i el reforç de l'estat del benestar dels serveis públics fonamentals. Ara estem, sense dubte, en un moment francament difícil. A ningú ho hem d'amagar. Encara estem lluitant en l'àmbit sanitari contra una pandèmia que ens ha llevat allò més valuós de la nostra terra, la vida de 1475 persones, que ens acompanyaran per sempre en la nostra memòria. Una pandèmia que també ha posat contra les cordes a la nostra economia i a la nostra societat. Tenim una prioritat protegir-nos del virus i garantir la salut pública. Això, com sabem, encara no ha acabat. També tenim una obligació, consolidar la reactivació econòmica i intensificar el rescat social d'aquells afectats més afectats per l'impacte de la Covid-19. L'equilibri entre aquesta prioritat, protegir-nos, i aquesta obligació, recuperar-nos, serà el que determina el nostre futur. Valencians, en peu, alcem-nos. Aquest vers del nostre himne dona nom a estos tres acords de recuperació que impliquen a tota la societat valenciana. Agents socials, institucions i grups polítics. Alcem-nos. Alçar-se és una acció que exigeix tres requisits. Exigeix voluntat, voler alçar-se després de caure. Exigeix esforç, perquè el procés d'alçar-se no és còmode ni gratificant. Y exigís determinación, saber aún es a anar. Nosotros tenemos la voluntad, la capacidad de sacrificio y la determinación para alzarnos. Como saben, en circunstancias muy adversas, Churchill habló de sangre, sudor y lágrimas. Para las actuales generaciones de valencianas y valencianos, estamos ante nuestro mayor reto colectivo. Y para afrontarlo, Necesitaremos esfuerzo, unión y confianza. Necesitamos esfuerzo, un esfuerzo intensificado, un plus de esfuerzo y una actitud activa por parte de todos. Quienes trabajan con más y mejor trabajo. Los empresarios invirtiendo más para generar más empleo y aportando más recursos para la sociedad. Nadie va a regalarnos nada. Tenemos que levantarnos nosotros mismos. Lo hicieron nuestros abuelos y abuelas, lo hicieron nuestros padres y madres. Ahora nos toca a nosotros, lo tenemos que hacer nosotros. Es por nosotros y por los que vienen detrás. Necesitamos unión, una unión colectiva por el bien común. Si la pandemia nos deja una lección, es que el individualismo tiene un límite. Todos nos necesitamos para frenar el contagio o para impulsar nuestra sociedad. Por último, necesitamos confianza, tener confianza en nosotros y en el futuro. Vienen meses de incertidumbres, de dificultades, pero tenemos que hacer un esfuerzo colectivo para sustituir la angustia por la esperanza y los temores por la confianza. Es la hora del orgullo y de la fe en este pueblo, este pueblo que ha sido capaz de tantas cosas en tantos tiempos. Es el momento de recordar por qué estamos juntos. Así pues, esfuerzo, unión y confianza. Esas serán las palancas para levantarnos, para conseguir una recuperación sólida, justa y sostenible, para impulsarnos hacia una normalidad mejorada, pues la vieja normalidad ya no volverá. Hoy, más que alcanzar una meta, nos situamos en la línea de salida de un camino que tenemos que recorrer juntos. Valencianes y valencianas, acabe ya. Acord prové de cor. I hi ha una altra paraula que deriva de cor. És record. Els nostres avantpassats creien que la memòria humana es trobava al cor. Per això parlaven de recordar. És a dir, tornar a passar pel cor uns fets o a una persona. És el moment de recordar, de tornar a passar pel cor a les víctimes d'esta pandèmia i a les seves famílies. També és hora de recordar de recordar l'enorme esforç que han fet tants de milers de valencians per ajudar als altres. Eixe doble record de memòria i de gratitud és el que ens ha de moure cap a l'acord per a que entre totes i tots, des de la cogovernança màxima, en un moment extraordinari, des de la responsabilitat concèntrica que ens convoca a tots i totes, podem posar en peu, amb esforç, unió i confiança a la nostra terra. Alçar la nostra terra.